Hola, sóc en Joan Tomàs Pujolà i ens veurem en el taller titulat Mobilitzant-nos l'ús dels dispositius mòbils a la classe de llengua estrangera. Els dispositius mòbils s'han convertit en indispensables per a la nostra vida quotidiana. Les tauletes o els telèfons intel·ligents els utilitzem per a diverses activitats. Precisament estàs utilitzant el teu mòbil des d'un lector de codi QR per accedir a aquests vídeos. Els dispositius mòbils s'han convertit en adjacents a nosaltres, són part de nosaltres i, per tant, hem d'aprofitar aquesta circumstància i intentar integrar-los a les nostres classes de manera efectiva. En aquest taller, a partir d'activitats que farem amb el telèfon intel·ligent, reflexionarem sobre els fonaments teòrics de l'aprenentatge mòbil i específicament reflexionarem sobre el seu potencial per a l'ensenyament de llengües estrangeres. Vine amb el mòbil carregat i amb ganes de participar. Ens veurem aviat.